Les muntanyes són un referent inamovible, un símbol sobre el qual projectem les nostres aspiracions d'eternitat, les nostres aspiracions com a país. Montserrat és això. És com un drac adormit que talla el paisatge de Catalunya, quasi com una muntanya sortida del taller d'un escultor. Aquesta és una vista que quasi no sembla Montserrat, però és maquíssima perquè té una relació forta amb l'aigua i mai me n'olvido que Montserrat deu la seva forma haver estat algo submarí. Fa milions d'anys, la muntanya descansava al fons d'un llac. El llac es va assecar i les forces de la terra van elevar aquest munt de pedres fins a una alçada de 1.300 metres. Quina passada, és impressionant! Els primers monjos benedictins que es van instal·lar a Montserrat al segle X ho van fer aquí, al monestir de Santa Cecília. S'hi van estar fins al segle XVI.